Bueno, aquest menú és un menú una mica rebuscat, perquè sempre a la gastronomia de la caça, sempre que hem pogut anar a fer una, una cuina de caça, ens donem compte de que no som capaços de menjar gaires productes que ens dona el món de la caça. Llavors aquí la idea era veure com podíem fer-ho per poder provar quantes més coses millor de lo que ens dona el bosc, no? Llavors se'ns va ocórrer preparar aquesta degustació de 30 plats de productes de caça amb totes les espècies de caça d'aquí al país possibles. I bueno, l'any passat vam fer un experiment, vam provar-ho, vam veure que tenia gran èxit a nivell diríem regional, no? Perquè va venir gent de tot Catalunya a provar-ho i també gent de fora d'aquí, i ens va quedar molt bon gust de boca. Vam veure que molta gent tampoc no va tenir la possibilitat de poder venir perquè el restaurant estava ple i bueno, lògicament ens hem vist obligats a repetir-ho aquest any per poder donar cabuda a tots els que no van poder-ho provar a la digestió. Cuiner i caçador, per suposat, gran amant de la caça i també de la gastronomia i de la producte de la caça, que és un producte, podem parlar, ecològic, no menjat pinsos. Seria el principal factor que algú fos capaç d'impulsar la carn de caça en les nostres botigues, petits comerços, i que pogués arribar a tota la ciutadania, no? Malauradament no ens assemblem res a la resta d'Europa, on hi ha una percepció del món del producte de caça diferent al nostre. Aquí no trobem cap carnisseria on trobem un llom de porc senglar fresc que en puguem demanar 3 racions. En canvi, anem a Alemanya, anem a Àustria, a França, a tots aquests països podem trobar un llom de senglar fresc allà en un obrador, o qui diu això, diu un filet de cabirol o un filet de cérvol, etc.